Bon dia, avui som a Girona i preguntarem a la gent què acostuma a fer els caps de setmana. Som-hi? Som-hi! Què acostumes a fer els caps de setmana? Senderisme, si puc. Per on vas? Normalment per rodalies de Girona i, bueno, sí, bàsicament, també m'he anat a fer algun pic, així tipus Puigmal o alguna cosa d'aquestes, però, bueno, normalment per aquí. M'agrada molt anar a caminar, per la muntanya especialment. Llavors, ara fa massa calor, però sobretot a l'hivern o fins a la primavera, doncs m'agrada molt això. Caminar, muntanya, senderisme, tot això. Els caps de setmana, doncs com soc molt original i vaig a la platja, però no m'agrada baixar a l'hora aquella que hi és tothom, allò de 12 a 3, no ho suporto, i aleshores doncs m'allevo molt d'hora i vaig a fer una caminada i em banyo aviadet i després quan tothom va a la platja jo ja torno. Jo ara treballar a l'estiu, però durant el curs doncs quedar amb els amics i no sé, quedar per posar-nos al dia, per anar a fer una volta o anar de compres, que també ens agrada molt. Anar de compres anar a mi. Anar de compres, sí. Surt més a compte. Bueno, ara mira, ara estem de vacances amb la família, els nets, però nosaltres venim de Barcelona i, no, i tenim una segona residència a la part de Tarragona, o sigui que hem vingut a la part contrari de Catalunya, sí. No? I ara, pues, ara, en aquesta època, estem allà, i a Platja Mar, a Tarragona, a una població que es diu Torredembarra. I a l'hivern solem anar a esquiar, a la neu. Molt bé. Llavors sí que arribem a la part de Girona i tal. Llegir, descansar, anar a l'estiu, anar a la piscina, a la platja, en plan de tranquis, de tranquil·litat. A veure, acostumem a treballar. Som hostaleros, sí, que és el que hi ha. Però si el tenim lliure, jo m'agrada anar a la platja a fer paddle surf. M'encanta. Ah, que bé. I a quina platja? Vas per aquí, per les platges de... Bueno, sí, m'agrada molt anar a Sant Pere Pescador i bueno, una miqueta fer voltes per ahí. A Roses també una miqueta, diferents platges. Estic al cau, llavors estic com amb els nens o a la muntanya. El cau què és? El cau són grups juvenils que ens reunim i és, bueno, la metodologia escolta. Okay. Dels Boy Scouts, que diríem abans doncs és okay. Aquí a Catalunya, amb okay. Els nens i joves. Ok, i això ho fas tot l'any o només a l'estiu? Sí, és durant tot l'any els dissabtes i a l'estiu és vacances, menys quan estem de campaments, que estem 10 dies, per exemple, que fem els campaments tots junts o la ruta. Jo m'agrada molt anar amb la furgo, tinc una furgoneta camperitzada i anar amb la furgoneta i anar a escalar amb els amics, fer acampades i coses així. Depèn del temps que tingui, doncs la dediques a voltar, anar amb moto, a caminar, bueno, distreure't una mica, futbol... Sí. Vam cinear, depèn. Jo faig escalada, també vaig a pujar a cims i si puc també vaig a fer una mica de surf. Però bueno, normalment acostumo més a anar a la muntanya, però vaig bastant jo sola. M'agrada anar més solitari. Però si és escalada, sí, vaig a mi. Diries que canvien els seus plans de cap de setmana entre l'hivern i l'estiu, per exemple? Com són les diferències? Sí, absolutament, perquè l'estiu vaig molt més a la platja, per exemple, i en canvi a l'hivern doncs això, faig caminades, no? Canvien totalment. Ja. Sí. Quines són les diferències? A l'estiu sempre és més anar a la platja o, bueno, fer coses que potser doncs durant el dia tens més calor, doncs més cap al vespre, sí. I en canvi a l'hivern doncs aprofites les hores de sol per fer les coses, sí, al revés. Coses a l'aire lliure. A l'estiu, coses a l'aire lliure, al vespre. Sí, no? I a l'hivern potser doncs, més a llocs tancats, sí. O no sé. I durant el dia. Sí, durant el dia. Més aviat les hores, no? A veure, també vaig a caminar, perquè considero que és un moment que és bo, i, per exemple, m'agrada molt fer camins de ronda també a l'hivern, perquè són molt poc transitats i és molt gustós, no? I trobo que tens uns espais molt bonics i com tots per tu. Sí. Que l'estiu és una altra cosa. Hi ha algun lloc per aquí que recomanes molt? El Rocacorba és molt xulo. Sí? Sí, val la pena pujar-hi fins a dalt perquè tens unes vistes espectaculars. Molt bé. Vistes del camp o de...? No, o sigui, quan puges allà veus una mica tot el que és la plana gironina i està molt bé. És molt correcte. Sobretot l'ascens, a més, és molt maco, veus de tot. Sí. O sigui que molt xulo.
A veure, des de Girona mateix, els llocs emblemàtics és la muntanya de Sant Miquel o els Àngels. Totes les Gavarres són molt boniques, també hi ha Roca Corba, que és cap a l'altra banda, i després, si ja vols allunyar una mica més, tens tot el Prepirineu, la Garrotxa, l'Alta Garrotxa, tot això. Jo soc de Banyoles, okay. Per tant, vaig per l'estany de Banyoles, a una terrassa, o a fer un passeig pel voltant de l'estany, podem anar per allà. Ja a l'estiu ens agrada molt anar cap al Pirineu, que fa més fresqueta, cap a la Cerdanya, al Ripollès, i apa. Sol anar per la costa aquesta de Sant Feliu, Platja d'Aro, Palamós, Calella, tot això. Ah, els camins de ronda, a mi m'agraden molt, sí. Els camins de ronda. Per cert, com ja sabeu, a Easy Catalan fem recursos per a aprenents de català. Si voleu que seguim fent aquests recursos, us agrairíem que us féssiu membres de la nostra comunitat, que podeu fer mitjançant l'enllaç que us deixarem aquí, i així fomentem la llengua entre tots i totes. I quin ha sigut el millor cap de setmana que has tingut en els últims temps o en la teva vida? Què és el que has fet? Com ha sigut? Vaig anar a Igualada. Això no va ser amb el que va ser amb uns amics, però vaig anar a Igualada a la Fira Internacional de Globus Aeris, que és, cada any es fa allà, i bueno, és tot el cap de setmana de globus, que s'enlairen i espectacles de llum, i és molt divertit. Apassionant. Apassionant. Que bueno, vam anar a escalar amb la colla i vam fer una festa allà a casa de la noia aquesta, que té una casa així molt gran, com de... Que guai. Molt rural. Sí, com, sí, molt sí, rural, molt... a casa així de poble molt petit, i vam passar allà el cap de setmana tots. Ara he estat de viatge una setmana i ho tinc molt al cap, ho tinc present, que hem estat a la zona tocada a Ginebra, França tocant a Ginebra, i llavors hem estat amb amics d'allà i bé, és un cap de setmana bonic. Jo diria l'any passat, que em vaig anar de càmping amb la meva parella i va ser com molt personal tot, molt íntim, i ho vam passar superbé. Vam fer tot el que ens agrada, anar a fer paddle surf, fer com fotos, passejar, de tot, i va ser molt guai. Doncs poder com em vaig anar a la República Txeca de viatge. Vull dir, va ser un viatge molt, molt interessant. Sí? I això fa quant de temps? Això farà uns 3 anyets o una cosa així. Un dia que vam agafar un caiac amb el meu home, a Viadet, i vam anar vorejant la costa per les roques, i ens vam banyar en un indret així molt tancat i molt amagadet. Bé, això va estar bé. Algun d'aquests d'esquí. Sí? Sí, perquè hem anat tota la família, els petits, això de veure els que tenen 3 o 4 anyets i ja van a la neu i li agrada i tot això, doncs això fa que un ja que té una edat, doncs pugui estar bé. Algun viatge que he fet a París amb amigues meves o... Sí, algun viatge, segurament. Però m'agrada molt viatjar, sí que... Un viatge. També pensa-t'ho. Sí, no, hi ha hagut molts, eh? Però un dels que recordo amb molta atenció va ser anar de viatge a Irlanda, que vam anar a sopar amb una família d'allà que van conèixer, ens van convidar als plats típics, i llavors vam anar a un pub de festa i que tocava música en directe, i ho recordo amb molta il·lusió. Home, jo, per exemple, nosaltres hem viatjat bastant, i com a cap de setmana inclosos, el que sempre me'n recordo és a Cuba. Quan vam estar a Cuba, em va marcar molt Cuba. Un fin de que vaig anar a Noruega. Vaig anar a veure la meva millor amiga, que està vivint allà, i feia potser un any que no la veia, i veure-la un altre cop, i tot el seu ambient, i ser viatjar i tot, era guau, que guai, saps? I tenia moltes ganes d'anar a Noruega, així que crec que sí, que va ser un fin de molt, molt guai. El cap de setmana millor de la meva vida, quan la vaig tenir en ella, que va ser un cap de setmana. Aquell va ser el millor de la meva vida. És veritat, és veritat. I l'última pregunta, si el pressupost no fos cap problema, com seria el cap de setmana dels vostres somnis? Què fareu? Quin marge de distància ens dones? Home, no sé, doncs ara que estem a l'estiu, doncs m'agradaria anar a Fiji amb una platgeta ben maca, i allà mirar-les, nedar una miqueta amb les tortugues. Això estaria xulo. Nova Zelanda. Però amb un cap de setmana no s'hi arriba. Jo agafar un vaixell i perdre'm. Estar tranquil·la amb les persones que estimo, allà enmig de res. Només el mar, el cel i ja està. Uf, no sé, és que no sé, m'ho hauria de plantejar, a veure... Ja intento fer el que vull, per tant, no sé... Jo sóc molt d'estar a casa i molt d'estar per aquí, per tant, per mi un cap de setmana ideal és poder
sortir, anar a la muntanya, fer una bona caminada, pujar potser el Puigmal o... Això, per sí. mi és això, eh? Vull dir, jo no necessito gaire res més. Anar, doncs, bueno, amb la meva parella, la meva dona, doncs, anant-se, no sé, per dir-te alguna cosa, m'aniria a Innsbruck, a un puesto de Suïssa, d'aquells del Mattenhof, o el... i estar allà tirat a un poblet d'aquest de neu, fent una reclet, esquiant, vivint, a viure la vida. Jo en tindria prou, ja sé que sonarà com a molt metafísic, un cap de setmana sense preocupacions, a on sigui. A on sigui. Però no tindrà allò de dir a on sigui. I amb quina companyia? Home, després de 46 anys de casada, si ara et dic amb el veí, se m'enfadarà. Jo potser no necessito gaire no. res. Reunir-nos amb la família i amb els amics, o sigui, fer com una festa, bueno, una festa, una reunió on hi sigui tota la gent que estimo, la gent important, sí. potser, jo crec. Vull dir que tampoc es necessita no massa com per... grans coses, no, perquè no calen sigui un dia especial. Coses. Jo potser això. Sí, ja. Jo igual. I els meus somnis? Jo crec que no tan espectacular, potser. Podria ser a qualsevol lloc, fent alguna cosa que ens vingués de gust, sobretot amb bon rotllo i bona companyia, i podria ser... Va, no, no hauria de ser... I mandonguilles. I amb mandonguilles sempre. És que, va, tampoc necessito molt pressupost per això, però el típic d'agafar la furgo i anar a qualsevol lloc i que em paguessin la gasolina, veus? Sí. La gasolina, que me la paguin, sí. em semblaria molt bé. Sí, i poder anar el més lluny possible que em permeti, pues, el cap de setmana. Molt bé. Molt bé. I amb qui series? Amb els amics. Amb els amics, sempre. Doncs potser anar a la platja al matí, sense gaire gent, i llavors fer alguna excursió més a la tarda cap a la muntanya o amb arbres i amb les hamaques i preparar el sofà amb el fogonet i ja està. I dormir cap a casa l'endemà. I tu amb qui aniries a Nova Zelanda? Sí, sí, amb la meva dona, està clar. Sí, perquè sí. si no ho diguis amb aquesta cara de pena. No. Ho dic, entre altres coses, perquè amb ella quasi que li fa més il·lusió que a mi. Per tant, ho tinc claríssim, per això he fet així, volguem dir. Ho tinc claríssim. I ella es quedaria a casa més a gust que ella. Eh? No, per anar a Nova Zelanda, no. A Nova Zelanda. Amb alguna casa d'aquestes luxoses grosses, aïllat, que pugui fer de vida allà i amb els amics. Anem fent la barbacoa, llavors el sobretaula, jugar per allà, anar amb piscina... No ho sé, eh? Potser m'aniria a Austràlia. Oye. Oye. Ja, però bueno, mira. Si no hi ha pressupost, per què no? Ja, oye, que no me quita lo bailao, saps? Potser ja estaré por, però ja sent tot gratis. Però jo crec que aniria a Austràlia. Jo no digo nada. I què hi faries a Austràlia? Crec que tan bon punt baixés de l'avió em deixaria perdre, en plan, on em porti el vent, saps? I ja aniria veient, no ho sé. I és que m'agrada més com perdre'm i ja aniré veient, en plan, ja me'n sortiré de totes, no sé. I fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us hagi agradat i si hi ha alguna activitat que a tu t'agrada fer els caps de setmana que no ha sortit el vídeo, deixeu-nos-la als comentaris i fins al proper. Adeu! Adeu.